Bon dia, sóc Ferran Barber, director clínic de Medicina Respiratòria a Lleida i també investigador de l'Institut de Recerca Biomèdica de Lleida. L'any passat vaig rebre el Premi a la Trajectòria Científica per part de l'Institut Català de la Salut i us animo i us convido a tots a participar a la jornada que tindrà lloc aquest any, el dia 10 de novembre, i que organitzaran els nostres companys de Can Rutí.